Bona vesprada i benvinguts a De Festa en Festa, el nou programa de la veu de Llíria que vol acostar les nostres festes, les nostres tradicions, la nostra música i la nostra cultura a tots els nostres seguidors. Comencem amb les falles, comencem el dia de Sant Josep i comencem des de la falla guanyadora, la falla Plaça Pedralba. El passat dia 16, després de la visita del jurat, es va donar a conèixer que esta, la falla Plaça Pedralba, aconseguia un quint doblet consecutiu, una notícia que va omplir d'alegria a tots els fallers i falleres de la comissió. Per això, per a este programa de Festa en Festa, se n'hem vingut a la falla Plaça Pedralba i estem amb els seus representants, amb el president Juan Antonio i amb la fallera major Elena. Com ha sigut? Comencem a preguntar per Elena. Com ha sigut? Com va ser la celebració del premi? Pues la veritat que molt feliços, aplegarem així, cantant, musiqueta, després la traca, bicicleta, bueno, sí, els focs artificials i després ja pues, tota la festa que continua i superbé. ¿Fa il·lusió ser la fallera major i damunt guanyar el primer premi? Moltíssima, i damunt guanyar el doblete, si no passa. Això, perquè és el quint doble consecutiu, suposo que és un orgull per a la falla que sempre aposteu per el monument, no? Sí, sí, sobretot per el monument i poder intentar fer algo gran pel poble de Llíria en el que és monument. I explicamos un poquet esta falla, de què parla la falla o què li diríeu a la gent per a que vinguera a visitar-la? La falla parla sobre Nadal, els Reixos, Papa Noel, tot, i perquè vinga a veure-la, pues, ara mateix ja se veu, monument, és impressionant, molt bonic. Molt bé, i tenim, despedim ara a Elena i a Juan Antonio i anem a rebre a Carla i a Cristian, que són la fallera major infantil i el president infantil. Acosta't un poquet. A veure, tu contents per el primer premi, Carla? Sí, és molta il·lusió per el primer premi. Molt bé. I tu ja tens experiència, tu repeteixes com a president? 4 vegades he dit. I has guanyat les 4 vegades el primer premi. Sí. Això què? Doblete. Com se diu? Bé. Sí? I t'agrada? Sí. T'agrada la falla que heu plantat enguany? Perquè n'hi ha que dir que la falla de la plaça, falla Pedralba, la feu des de la comissió. Vosaltres també col·laboreu? Sí. I què feu? Què heu fet? Heu pintat? Heu lijat? Què heu fet? Jo he ajudat a ficar pedretes. Ah, molt bé. Pues això, el que ens conten, hem conegut ja la falla, les dues falles guanyadores de la falla Plaça Pedralba i ara anem a fer un recorregut per la resta de monuments grans de Llíria. Ja hem conegut els monuments de Llíria, que són la base de la festa, i ara anem a conèixer més de prop als seus representants, a les falleres majors, les falleres majors infantils i els presidents infantils de cadascuna de les comissions de Llíria. Això és el que ens han contat. Sonia Cervera López, de la Falla Alpelic. En general, les mascletas, vestirme, me encanta vestirme. Además, mi hijo es presidente infantil, este año también, y todo. Me gusta todo de las fallas. Mari Carmen Montesinos y soy fallera de la falla Alpelic y Ayasens. Es que me gusta todo, pero supongo que la fiesta. En general, los pasacalles y todo eso es lo que más me gusta. El meu nom és Martín. ¿Y de quina falla eres? De la falla Alpelic. Tira petards. Vale, mi nombre es Ruth y soy de la falla Vinguda de Esfurs y Voltants. Desde los inicios, hace 21 años, pues la gente.
mis amigos, me encantan las mascletas y me encanta la crema y me gusta la noche. Soy Sofía Palomeque y soy de la Falla Vinguda del Fursi Voltants. Los amigos y el día. Yo me llamo Héctor, tengo 8 años y soy de la Falla Vinguda del Fursi Voltants. Soy Mateo, tengo 8 años y soy de la Falla Vinguda del Fursi Voltants. Jugar a la pelota, tirar petardos y la crema. Los petardos, hacer la puñeta a mi madre y la crema. Me llamo Bea y soy de la Falla al FUM. Pues la ofrenda, los pasacalles, estar en el casal con la gente. Alba y de la Falla al FUM. Chugar. Leyan Cariñena Barona. ¿Y de dónde eres presidente? De la Falla al FUM. Es petardos. Soy Gema y soy fallera mayor de la Falla Pla del Arc. Pues el ambiente familiar y bueno, y la fiesta, como a todos. Soy Irene y soy de la Falla Pla del Arc de Llíria. Jugar el meus amics y divertirme. Soy Diego López Ruiz de la Falla Pla del Arc. Pues jugar en el amics, tirar petards y volver con segrema a la falla. Vale, pues soy Elena, soy de la Falla Plaza de Pedralba. Pues todo, de veritat, la festa, la planta, de tot. I l'ambient faller. Hola, soc Carla i soc de la Falla Plaça Pedralba. Tinc 10 anys i este és el meu primer any. Tot en veritat. És que en veritat. Me llamo Cristian Duramáñez, soy el presidente de la Falla Plaça de Pedralba. A mí lo que más me gusta son tirar petardos. Soy Raquel Miñano y de la Plaza Machori Voltants. Así, desde el año pasado, pero de toda la vida fallera. Me agrada, lo que más me agrada es la ofrena. ¿Y por qué? Porque es lo mejor, la mare de hueta. Me di Olga González Tort y de la Falla Plaza Machori Voltants. El tren faller. ¿Por qué? Porque nos pasamos muy bien. Yair Dia Díhuit es va celebrar l'ofrena de flors a la Mare de Déu a la parròquia de l'Assumpció. Tots els fallers i falleres de Llíria li van portar les flors a la Xeperudeta en un acte que van tancar les falleres majors de Llíria, Mari Carmen Tortola i Ainhoa Martínez i les seues cors d'honor. I això és tot. Les falles del 2018 estan a punt d'acabar, esta nit serà la crema, queden poques hores per a ese acte que significa el final de les falles del 2018 i el principi de les falles del 2019. Això és tot en esta entrega especial de falles, tornarem molt pronte en De Festa en Festa.